Aquest cap de setmana arriba a Catalunya un temporal de neu i vent intens. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Barcelona, on han tingut un dia força estable, ja ho vegeu, amb aquests núvols baixos i prims a primera hora del matí, aquests estratocúmuls, i en general una jornada força estable, tot i que durant la matinada han tingut alguns ruixats locals en punts del nord de la capital catalana o en punts del nucli de Badalona. Després, durant la segona meitat de la jornada, s'han imposat els núvols alts i l'ambient suau de primavera. Sí, amb aquestes imatges de Lleida on han tingut una matinada fresqueta, amb aquestes mínimes que s'han quedat al voltant dels 5 graus i algunes boires matineres. Hem de destacar que en molts punts de l'interior les mínimes han estat molt fredes aquesta matinada, aquesta nit, en registres pròxims als 0 graus, i fins i tot algunes mínimes per sota dels 0 graus, amb algunes glaçades que ja són amenaçadores durant aquesta època de l'any per l'agricultura. Sí, amb aquestes imatges de Manresa on han tingut una jornada força destapada, ja ho vegeu, aquest cel radiant i un ambient suau i agradable, en temperatures màximes del voltant de 17 o de 8 graus. Podem veure com les ventades han tornat a tenir un paper protagonista aquí a Verges, amb aquestes ràfegues que han superat els 70 o 80 km per hora en diferents punts de l'Empordà, que han estat els protagonistes aquí al nord-est de Catalunya i que també tindran un paper protagonista i clau durant les pròximes jornades. Es mantindrà aquesta situació de cel blau i destapat, únicament amb alguns núvols decoratius, però amb ventades que podrien ser molt fortes i fins i tot perilloses. Anant amb els mapes per als pròxims dies, podem veure com aquesta bossa freda es retira cap al Mediterrani oriental i es voldrà imposar l'anticicló, però podem veure com durant les pròximes hores es despenjarà una bossa freda d'aquí de les latituds superiors i arribarà al nord-est de Catalunya, suposant un temporal de vent i una davallada de les temperatures de cara al pròxim diumenge, ventades que podien ser fortes amb superiors als 100 km per hora i que suposant també aquesta baixada dels mercuris de cara als finals del cap de setmana. Ja de cara a la pròxima setmana es voldria imposar aquesta massa d'aire més càlida en altura, aquesta falca anticiclònica, tot i que encara ens trobarem en aquesta configuració de nord amb vent que seria intens o una mica més moderat durant el primer tram de la pròxima setmana. Pel que fa a les temperatures, podem veure aquí en el mapa de temperatures a 850 hectopascals, com de cara a aquest dissabte es mantindran al voltant de registres suaus de principis de primavera, pujaran una mica respecte a les últimes hores, però seria de cara a diumenge quan arribaria aquesta massa d'aire freda en capes mitjanes i en capes baixes de l'atmosfera, que suposaria una davallada de les temperatures, tornar als registres més propis de l'hivern, a màximes per sota dels 15 graus. Ja seria de cara al pròxim dilluns quan s'anirien recuperant ràpidament i situarien ja per sobre de la mitjana climàtica de cara al primer tram de la pròxima setmana, oferint un ambient suau i agradable més propi de la primavera que no de l'hivern. Podem veure com a hores d'ara el Servei Meteorològic de Catalunya ja ha activat alguns avisos per vent en diferents comarques d'aquí del Pirineu, també punts del Prepirineu, ventades que ja podien superar els 80 o 90 km per hora de cara a la tarda del pròxim dissabte, i també aquest avís per neu que s'ha activat aquí a la Vall d'Aran, ja que podien tenir nevades intenses i persistents durant aquest cap de setmana. També situació marítima complicada en punts de la Costa Brava, especialment en la costa de l'Empordà, amb aquestes onades que podien superar ja els 3 o 4 metres d'altura. Anem ara amb el mapa de símbols. Per demà dissabte serà una jornada de canvis protagonitzada per aquestes ventades. Anem a pams. Durant la matinada durant la primera meitat del dia tindrem el cel més destapat, amb més predomini del sol i únicament amb alguns intervals de núvols alts i mitjans que afectarien punts del Pirineu i també de l'extrem sud de Catalunya, sense descartar també la formació d'alguns estrats d'alguns núvols baixos durant les primeres hores del matí en punts del litoral i prelitoral centrals i especialment cap a punts del Prepirineu oriental, on podrien tenir un ambient una mica més tapat i una mica més humit durant les primeres hores del matí, sobretot punts com Osona o punts com la Garrotxa. Durant el matí tindrem predomini del sol, però ja seria a partir del migdia, durant les primeres hores de la tarda, quan s'aniria tapant el cel, començaria a fer-ho des del nord i ràpidament es cobriria tota l'atmosfera fins al sud, oferint una tarda de cel més cobert, una tarda més ennuvolada arreu del territori. No seria fins a la nit quan es començarien a desfer aquests núvols, quan s'anirien obrint algunes clarianes, sobretot en punts del nord. Per tant, tindrem una tarda ben ennuvolada en tot el territori. Podem veure com serà a partir de mitja tarda quan arribarien les precipitacions a Catalunya. Ho faran en forma de nevades amb una cota que començarà al voltant dels 1.400 metres i que podria baixar ja de cara a la nit fins als 900 metres d'altura. Serien nevades que afectarien especialment el Pirineu occidental i preferentment el vessant nord de la Serralada, amb aquestes abundàncies que podrien superar els 20 centímetres de neu nova durant tot l'episodi. Les
nevades també podrien estendre's fins a punts de l'Alta Cerdanya, també cap a punts de l'Alt Ripollès, ja en quantitats una mica més escasses, no tan abundants, i també podem veure com el pas del jet, aquest vent intens que tenim en capes altes de l'atmosfera, arribaria de forma perpendicular a la serralada, el que permetria que aquestes nevades saltassin també a la cara sud i podrien tenir també algunes nevades aquí cap als pobles i ciutats del vessant sud del Pirineu Occidental, amb aquesta cota que ja aniria cada vegada més de davallada. Per tant, no descartam ja algunes enfarinades en els pobles i ciutats del Pirineu durant les últimes hores del dissabte. Podem veure com també tindríem algunes precipitacions, ja serien de plogims, ja serien precipitacions més minces i podrien arribar de forma local a alguns punts del quadrant nord-est de Catalunya, sobretot de cara a la tarda i també de cara a la nit podrien tenir algunes precipitacions febles i més bé anecdòtiques cap a punts de l'interior de Tarragona. Podem veure com el vent tindrà un paper protagonista durant aquesta jornada. El vent seria encara feble o localment moderat a l'interior del territori durant la primera meitat de la jornada, però ja seria moderat o fort cap a punts de l'extrem nord-est, de l'Empordà, també cap a punts de les Terres de l'Ebre, cap al Camp de Tarragona, amb aquestes ventades que poden superar els 70 o 80 km per hora, i seria de cara a la tarda quan anirien agafant més força aquestes ventades, de forma que de cara a la nit ja podrien tenir un autèntic temporal de vent en ràfegues que podrien superar els 110 o 120 km per hora en punts de l'Alt Empordà, també en punts del Pirineu Oriental i també cap al terç sud del país, on podrien tenir aquestes ràfegues de mestral que també podrien superar els 100 o 110 km per hora i també ja amb algunes ventades ben intenses en les cotes mitjanes i altes del Pirineu. Pel que fa a les temperatures, no tindran grans canvis, pujaran una mica els mercuris, especialment al nord-est del territori, on tindrem màximes que en general pujant entre 2 i 4 graus respecte a les temperatures màximes d'aquest divendres, però en general es mantindran en registres suaus entre els 15 i els 18 graus, podem fregar la vintena de graus en alguns punts de l'interior i destacar que les mínimes tornaran a ser ben fredes. Tindrem una matinada ben freda amb algunes glaçades, amb diverses glaçades en punts de l'interior i del Prepirineu de Catalunya. De cara a diumenge podríem veure com es consolidaria aquest canvi, aquest temporal de vent, sobretot en punts del Pirineu. Anem a pams, ho vegem. De cara al matí podríem veure com aquest vent de mestral i aquest vent de tramuntana podrien formar algunes línies de convergència del vent en superfície, sobretot davant de la costa de Barcelona, el que suposaria la formació d'algunes nuvolades i també l'aparició d'alguns xàfecs, sobretot durant les primeres hores de la matinada en punts del litoral central i també punts del peritoral central. Serien precipitacions febles o localment moderades. Durant el matí el cel quedarà ben destapat en tot el territori i ja seria únicament de cara a la tarda quan arribarien alguns intervals de núvols mitjans que serien el cel una mica més variable cap al quadrant nord-est de Catalunya, especialment cap a punts del Baix Empordà, el Gironès, també cap a punts del nord de Barcelona i podrien arribar també aquestes nuvolades, aquests intervals de núvols mitjans cap a punts de la costa i peritoral central. En cap cas deixarien precipitació durant la segona meitat de la jornada. Tindrem una situació més estable aquí a l'interior i a la costa de Catalunya. Situació ben diferent al Pirineu, on tindrem una situació més aviat perillosa i de temporal de neu i vent. Podem veure com el cel es mantindrà força tapat, sobretot en el vessant nord de la serralada, on tindrem unes nevades ben abundants i ben persistents. Anirien descarregant durant moltes hores i afectarien sobretot, com comentàvem, el vessant nord del Pirineu Occidental, amb una cota força baixa que es situaria al voltant dels 600 o 700 metres d'altura durant les primeres hores de la jornada i que a poc aniria pujant fins a situar-se al voltant dels 1.000 metres d'altura, oferint aquestes nevades força abundants que afectarien sobretot a punts de l'Aran, també del Pallars Sobirà. Sense descartar també algunes nevades, algunes enfarinades cap a punts de l'Alta Cerdanya, destacant ventades molt fortes en presència de torb que podrien arribar, que tindríem aquí pràcticament tot el Pirineu, aquestes ventades que podrien superar els 120 o 130 km per hora, sent una situació força perillosa i que també serien molt intenses cap a punts del nord-est de Catalunya, aquesta tramuntana o aquest mestral que serà molt intens a l'Empordà, ventades de més de 130 o 140 km per hora i que podem veure com també arribaran cap a l'interior de les comarques de Girona, punts com a la mateixa capital Girona, també cap a punts de la Selva, cap al nord del Maresme i punts també d'Osona o la resta de l'interior de Girona, on aquestes ventades podien superar els 90 o fins i tot els 100 km per hora. Molta atenció als danys materials i també la caiguda de branques i arbres. Vent de mestral també intens aquí a l'extrem sud de Catalunya, ventades de més de 100 km per hora, que seran una situació complicada.
complicada. Pel que fa a les temperatures, podem veure com els mercuris baixaran de forma marcada, màximes que situaran entre els 15 i 16 graus de màxima, oferint un ambient més fred respecte d'aquest dissabte i que es veurà encara més agreujat per una sensació tèrmica que es veurà encara més agreujada per la presència d'aquest vent intens. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. De cara a dilluns notarem una petita millora del temps, tot i que encara tindrem aquest vent de tramuntana i de mestral que seran força intensos, podrien bufar encara en ràfegues de més de 70 o 80 km per hora, deixant una situació marítima ben complicada, ben alterada aquí a la Costa Brava, i en general a l'interior parlarem d'una jornada tranquil·la, amb moltes estones de sol i alguns intervals de núvols inofensius, tot i que en punts del vessant nord del Pirineu encara podrien tenir aquestes nevades tossudes que seguirien descarregant algunes precipitacions, sobretot durant la segona meitat de la jornada. Tot això amb una pujada marcada de les temperatures que farà també que la cota neu es quedi ja molt per sobre dels 1.500 metres. Registres més propis de la primavera, màximes que ja oscil·larien al voltant dels 20 graus en alguns punts del país. De cara a dimarts, situació calmada, encara amb aquestes ventades de tramuntana que podien ser intenses, aquí en punts, sobretot punts de l'Alt Empordà, ràfegues que podien seguir superant els 70 o 80 km per hora, i podem veure com el mestral ja anirà a menys, ja anirà de baixada cap a les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Situació amb moltes estones de sol, sense gaires complicacions i en la presència d'algunes precipitacions febles que quedarien únicament limitades cap al vessant nord del Pirineu Occidental. Podem veure que les temperatures seguirien pujant i ja ens situaríem clarament per sobre de la mitjana climàtica. Ja ens situaríem a màximes al voltant dels 24 o 25 graus en alguns punts de l'interior de Tarragona cap al sud de Lleida. Situació que es mantindrà de cara a dimecres, amb moltes estones de sol, també algunes precipitacions que encara serien tossudes, febles i concentrades aquí a l'extrem nord del Pirineu, preferentment al vessant nord de la Serralada, i en general una situació sense complicacions en temperatures molt agradables, més pròpies de finals, pràcticament de primavera, més pròpies de finals d'abril o principis de maig. De cara a la segona meitat de la jornada, de cara a la segona meitat de la setmana, seguirem amb aquest temps estable, en què les ventades ja hauran anat a menys i temperatures força suaus, tot i que de cara a divendres podrien tornar a poc cap als registres habituals per l'època, coincidint també amb un augment de la nuvolositat, però en principi sense precipitacions. Acabam amb aquestes imatges de la cobertura de gel marítim que ens ofereix la NASA. Podem veure com aquí podem veure l'evolució durant aquest hivern d'entre 2025 i 2026, com ha anat evolucionant aquesta cobertura de gel marítim, és a dir, gel que està situat sobre el mar o sobre terra ferma, i podem veure com ens informa la NASA que els dos últims hiverns han estat els que han tingut una menor quantitat, una menor àrea coberta per gel marítim. Aquesta és una conseqüència clara d'escalfament de la superfície terrestre, així com els possibles efectes del canvi climàtic. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.